Ja ho veu fer, ja, sí. Les 5 escoles de les Franqueses rebran ben aviat 25 ordinadors com aquest donats per l'empresa Calier. En total, cada centre rebrà 5 ordinadors de la mà d'aquesta empresa familiar que es dedica al sector veterinari. Aquesta pandèmia la guanyem per molts factors, no? I un dels factors importants és totes aquelles empreses que ens han ajudat en moments complicats. Calier ens està ajudant a informatitzar les escoles. Hem tingut tot un procés d'informatització de les escoles, encara ens queda. Veiem que les empreses han de donar servei no només als clients, sinó també a la comunitat on són, i nosaltres som un grup familiar, i hem pensat que era una bona iniciativa poder ajudar els ajuntaments on estem presents, que són les Franqueses, un d'ells. L'empresa ha donat també un lot de 25 ordinadors més, en aquest cas al Consell Comarcal. La pandèmia de la Covid-19 ha fet augmentar la comarca col·laboracions com aquesta entre el sector públic i el privat. Que les empreses tinguin aquesta responsabilitat social s'ha donat, i molt extensament en aquests moments d'una pandèmia tan dramàtica, però treballarem perquè continuï havent, en un altre àmbit, en unes altres qüestions, aquesta col·laboració en etapes de, com diuen, nova normalitat. La donació s'ha fet efectiva a la seu d'aquesta empresa i ha inclòs també una visita per les instal·lacions.